Comencem aquesta sessió. Jo soc Caterine Pérez, treballo a l'Agència de Salut Pública i hem organitzat aquesta sessió partint del context de que és com bastant obvi, bastant conegut, que els entorns de la ciutat, tal com estan construïts i com està configurada la ciutat, té un impacte en la salut directa. I el fet que a la ciutat tingui un enfoc molt encarat a que hi hagi molts vehicles privats o el que hi hagi molts espais verds condiciona que les persones tinguin un major o menor benestar i que hi hagi una millor o pitjor qualitat de l'aire, que hi hagi més o menys soroll i per tant l'impacte sobre la salut és directe. A més, com es construeix i com rehabilita la ciutat i tot aquest tipus d'aquestes accions que es puguin fer poden tenir un impacte diferencial segons grups de població, amb la qual cosa algunes persones o alguns grups de població poden sortir beneficiades i altres no, i amb la qual cosa es poden generar desigualtats. A Barcelona fa anys que s'està treballant cap a millorar les condicions de la ciutat, ja fa molts anys que està treballant en pacificar els espais i que s'han generat, per exemple, les zones 30, s'han promogut carrils bicicleta, s'han pacificat espais perquè la gent pugui caminar millor. Recentment, potser no tan recentment, ja fa uns quants anys que s'estan impulsant el programa de superilles i a més, tenint en compte recentment la perspectiva de gènere des de l'urbanisme i per tant posant en agenda política la vida quotidiana i la cura de les persones. Tenint això en compte, hem considerat que valia la pena fer aquesta sessió en la qual hem plantejat tres presentacions. Per un costat, la Sònia Ruiz, cap del Departament de Transversalitat de Gènere de l'Ajuntament, parlarà de l'urbanisme com a peça clau de la transversalitat de gènere a Barcelona. Després, la Rosa López, coordinadora del programa de superilles del Departament de Prospectiva, ens explicarà el programa de superilles. I finalment, la Laia Palència, de l'Agència de Salut Pública, explicarà el plantejament que hem fet per avaluar els efectes en salut de les superilles a Barcelona i poder donar uns primers resultats preliminars perquè l'avaluació encara no està acabada. Dit això, passo la paraula a la Sònia, que ens farà la primera presentació. Molt bé, se sent? I per la gravació, tot ok? Molt bé. Doncs, molt bona tarda i moltíssimes gràcies en primer lloc a l'Agència de Salut Pública, a les companyes que han organitzat aquesta sessió per convidar-nos a poder explicar que estem treballant des de l'Ajuntament de Barcelona i des de la transversalitat de gènere en aquesta matèria. A mi m'agradaria, tinc 20 minuts, aniré superràpid perquè hi ha moltes coses que m'agradaria compartir amb vosaltres i segur que cap als 10 minuts, més o menys, si em podeu avisar per veure on estic, ho agrairia. I si no, si hi ha qüestions per aclarir, després tenim un torn de preguntes, de debat, que segur que serà molt enriquidor i podré respondre a tots els dubtes que espero o les qüestions que puguin sorgir. A mi m'agradaria plantejar 4 qüestions. Avui la primera és fer una presentació molt breu i ràpida del que és la transversalitat de gènere del que ha estat i del que és a l'Ajuntament de Barcelona, com ens hem organitzat i a partir de quines perspectives treballem. Aquí també us donaré algunes dades d'interès per contextualitzar la presentació d'avui.
En segon terme, us parlaré breument del que és la mesura de govern d'urbanisme en perspectiva de gènere. Tenim companyes aquí que són les responsables directes d'aquesta mesura de govern, o com a mínim el seu departament, l'Ardosa i la Imma. Per tant, si hi ha qüestions molt tècniques, segur que les companyes arquitectes us podran també fer 5 cèntims. I a mi m'agradaria també parlar-vos de certs projectes centrals que s'han desenvolupat i d'altres també que podríem dir transversals, on des de transversalitat de gènere hem estat treballant amb aquesta perspectiva d'incloure el gènere en la transformació urbana de la ciutat i jo diria que també amb alguns apunts de qüestions de salut, que seran aquestes conclusions que m'agradaria compartir amb vosaltres, de l'urbanisme i el gènere com a conjunció sostenible i saludable. Per tant, començant per la transversalitat de gènere en el nostre Ajuntament, moltes de vosaltres ja sabreu, i si no, us comento breument que el 1995 es va portar a terme una que va ser la quarta i darrera conferència mundial de dones organitzada per les Nacions Unides, i allà es genera el terme de transversalitat de gènere, que es podria definir com l'organització, la millora, el desenvolupament i l'avaluació dels processos polítics, de manera que la perspectiva de la igualtat de gènere s'inclogui a totes les polítiques, en tots els nivells, en totes les etapes de la política pública i per part de tots els actors. Això que segurament, si s'instaura, és la revolució, doncs es pretén que es posi en marxa a totes les administracions, des de la local fins a les Nacions Unides, que és des d'allà des d'on es genera aquesta estratègia. A l'Ajuntament de Barcelona porta molts anys fent polítiques d'equitat de gènere, d'igualtat de gènere, des de mitjans dels 80, però a partir de mitjans dels 90 també pren força aquesta estratègia que es materialitza sobretot amb aquest mandat, a partir de l'aprovació d'una mesura de govern el 2015, al desembre del 2015, de transversalitat de gènere a l'Ajuntament de Barcelona. Té també un acompanyament programàtic, que és el Pla per la Justícia de Gènere, del qual us parlaré breument d'aquí un moment, i també ara té una expressió normativa que a partir d'un reglament d'equitat de gènere a l'Ajuntament de Barcelona que es va aprovar el desembre de l'any passat. Això és el Pla per la Justícia de Gènere, l'instrument fonamental de polítiques de gènere a l'Ajuntament de Barcelona, que té, com veieu, 4 eixos. Jo no us podré parlar de tot, el que és molt interessant i el teniu a l'abast a internet, és aquest de canvi institucional, que és aquest primer eix, que són totes les transformacions organitzatives i funcionals que qualsevol administració, qualsevol organització ha de portar a terme per poder desenvolupar aquesta estratègia d'agenda mainstreaming, que és a la vegada incloure l'equitat de gènere, la perspectiva de gènere a totes les polítiques que desenvolupa un ajuntament, en aquest cas envers la ciutadania. Per tant, tenim 3 eixos. Un, el d'economia per a la vida i organització del temps, que com veieu tenen també, engloben diferents estratègies o diferents mesures de govern, com diuen a l'Ajuntament de Barcelona, com de democratització de les cures, també estratègies d'ocupació, contra la feminització de la pobresa i la precarietat. Un tercer eix de ciutat de drets, on s'engloba un àmbit fonamental, sobretot per avui, com seria el de la salut, els drets sexuals i reproductius i tota la feina que es fa també en l'àmbit dels esports. Nosaltres, des de transversalitat de gènere, el que fem és gestionem tot això. Les polítiques les porten a terme des de tot l'Ajuntament, en aquest cas des de l'Agència de Salut Pública, des del Departament de Salut. Trobeu allà un altre àmbit molt important dins de Ciutat de Drets, que és el de vides lliures de violència. Si aquest Pla per la Justícia de Gènere, en la seva totalitat, diríem que el 40% de les actuacions d'aquest pla
es fan en qüestions, en polítiques de violència envers les dones. I això també té molt, aquestes polítiques tenen molt de sentit en aquesta presentació d'avui, perquè no podem entendre o no hauríem de poder entendre qualsevol espai públic, qualsevol transformació urbana sense tenir present qüestions de seguretat. Ens agrada cada vegada molt més parlar de fomentar l'autonomia i la llibertat, en el nostre cas sobretot de les dones, en l'espai públic, per al seu empoderament. I entenem que qualsevol actuació de violència o contra les violències envers les dones, contra les violències masclistes, és a la vegada una actuació que redunda en la salut de les persones i la salut de les dones. Sens dubte aquí llavors aquesta mirada que s'ha de tenir present, sobretot les que més pateixen les violències en l'espai públic són les dones joves, però totes les patim en general. I un darrer àmbit, un darrer eix, que és el de barris habitables inclusius, on es treballa tota la qüestió més d'espai urbà i ecologia, de mobilitat, de prevenció, i que té també aquesta mesura de govern d'urbanisme en perspectiva de gènere, de la qual us parlaré breument. El dret a la ciutat i les prioritats a l'hora de definir aquesta ciutat s'han construït normalment prenent com a referència el món públic i des d'una visió androcèntrica i la participació sobretot en el mercat laboral. Per tant, s'han oblidat altres activitats, vivències i experiències de la vida quotidiana, no només allò laboral. Per tant, entenem que cal redissenyar la ciutat afavorint la presència de totes les dones en tots els espais públics, a més, com us deia, també com a forma d'empoderament. Per tant, això vol dir que cal repensar estratègies d'adequació d'aquests espais i activitats, cal repensar la mobilitat, facilitar la utilització de l'espai públic per a les activitats també de la vida quotidiana. M'agradaria apuntar-vos algunes dades estadístiques que crec que il·lustraran força aquesta presentació. En primer terme, hem vist de les darreres enquestes, aquí us he deixat també un informe que acabem de treure, el teniu a internet, que és el Gènere en xifres, que parla de les condicions de vida de les dones a la ciutat de Barcelona i desigualtats de gènere, i allà hem fet un recopilatori de totes les dades que treballa també l'Ajuntament i altres fons que tenim. Llavors, la valoració tant dels barcelonins com de les barcelonines sobre el seu barri és molt elevat, és força elevat, del 0 al 10 és el 7,61 per les dones, 7,31 pels homes. A més, les dones manifesten una consciència molt més elevada de la importància dels hàbits i els comportaments en relació a la sostenibilitat ambiental. Un 62% de les dones respecte a un 57% dels homes. La major part de les vegades, quan la població de Barcelona es desplaça, tant homes com dones no ho fan per raons vinculades al mercat laboral. Ara després us aportaré altres estadístiques. A més, les dones són més usuàries de la mobilitat. Les dones són les que tenen la mobilitat sostenible en aquesta ciutat, que són les estadístiques en les que ens movem, sostenible i saludable. Els desplaçaments, el percentatge de desplaçaments en vehicle privat és molt més elevat pels homes, 29% com per les dones, que fan un 12% d'aquests. En bicicleta, per això hi ha una diferència, els homes quasi ben bé fan un 5% dels seus desplaçaments en bici, les dones 2 just. En el transport públic aquí sí que doblem, quasi ben bé, mentre els homes fan un 27%, les dones estem en un 40%, i les dones també a la vegada caminem força més que els homes. Per veure, aquí veieu algunes estadístiques. Motius de desplaçament a la ciutat, si veieu, tant els laborals com el treball domèstic i de cura tenen les dades quasi ben bé al revés, mentre que els homes, que són els que són més foscos, fan un 20% d'aquests desplaçaments. En l'àmbit laboral, les dones dels seus desplaçaments són un 16%. I el contrari passa quasi ben bé en el tema del treball domèstic i de cura. No obstant això, està força equiparat en l'àmbit de l'oci i altres, i també en el tema dels estudis. No sé si després també pengeu aquestes presentacions.
El vídeo, és veritat, doncs ja ho podreu veure. Respecte als equipaments i als espais municipals, veieu també que hi ha un ús feminitzat absolutament d'aquests equipaments o d'aquests espais de barri, comunitaris. Les botigues d'ús diari, les botigues del barri, sobretot, les estan fent servir les dones. Els comerços especialitzats, els CAPs. Hi ha una gran diferència, per exemple, si en els CAPs o amb el parc infantil o les biblioteques. Allà la majoria d'usuàries som les dones. Per exemple, també està força equiparat en el tema dels equipaments esportius, perquè tingueu també un tast d'algunes estadístiques. I un altre tema que, per tancar aquesta qüestió de les dades, que us deia que és molt important, és tenir present on les dones estem patint els assetjaments sexuals més greus. Això no són estadístiques de violències masclistes que sobretot passen en l'àmbit familiar, però veieu que respecte a assetjaments sexuals tenim que a l'espai públic un 17% d'aquests assetjaments sexuals estan passant allà al carrer i un 21%, que és elevadíssim, estan passant al transport públic. Això vol dir que hem d'actuar i hem de fer polítiques per contrarrestar tot això, perquè a més la percepció d'inseguretat està allà present. Passo al segon punt, que és la mesura de govern d'urbanisme en perspectiva de gènere, l'urbanisme de la vida quotidiana. Aquesta mesura de govern es presenta i s'aprova el 2017 i això posa les necessitats de totes les persones en el centre de l'urbanisme, vol potenciar aquesta mirada i a la vegada busca eliminar les desigualtats que es generen en l'espai públic. Per tant, una cita textual que he tret d'allà d'aquesta mesura de govern és que, a més, pren en consideració la sostenibilitat i la salut. És a dir, busca i fomenta un model de ciutat que posi aquesta sostenibilitat de la vida i la salut al centre de les polítiques per tal que les persones tinguin una vida digna i que es pugui fomentar el seu benestar. Està recuperant també tota la qüestió del concepte i el valor de les cures des d'una mirada de la corresponsabilitat social de les mateixes. I a més, parla molt de vida quotidiana i això és important perquè té present llavors totes les activitats que les persones porten a terme de manera diària per cobrir necessitats fonamentals. Aquí també el laboral té un pes, perquè està cobrint unes necessitats fonamentals que tenim, però no busquem que estigui jerarquitzat. Per tant, estem pensant en activitats productives, reproductives, comunitàries i també les personals. Tot això ha d'estar present dins d'aquest urbanisme, dins d'aquest pensar la ciutat. Es fa, entre d'altres, aquesta mesura de govern té l'elaboració, que ho teniu penjat a la pàgina web d'Ecologia Urbana, un manual d'urbanisme en perspectiva de gènere, on es parla de diferents eixos com el teixit urbà, el teixit social, edificació, mobilitat, autonomia, que us deia que és molt important, i tot sempre des de la transversalitat també del temps. No és el mateix pensar una ciutat o unes actuacions pels matins laborals que per les nits del dissabte, i el seu objectiu general és integrar la perspectiva de gènere en totes les polítiques que es facin, en totes les polítiques d'urbanisme, des del planejament fins a la gestió urbanística, l'espai públic, la mobilitat, l'ecologia, etc. Té dues tipologies grans d'actuacions. Una són les de canvi de model urbà, que seran sobretot les que jo us explicaré breument a continuació, que són intervencions i projectes de canvis urbans de petita i mitjana escala amb voluntat que siguin disruptius, i l'altra són tot un seguit d'actuacions que estan en consonància amb aquestes actuacions de les que us parlava de canvi institucional, de transformació organitzativa i funcional també de l'àrea d'ecologia urbana. Bé, pel que fa als projectes centrals i transversals, veig que vaig bé de temps, no? Ah, em queden 5 minuts? Ja porto 15? Llavors, sí, vale, vull.
Projectes transversals. Des de les companyes d'ecologia urbana han fet alguns projectes molt interessants com és el repensar la Meridiana en perspectiva de gènere amb un projecte participatiu, un altre de generar un mapa de la xarxa de la vida quotidiana, que és com pensar com viuen les persones al seu espai de cada dia, i a partir d'aquest mapa que es va fer al COI Vallcarca tenim un mapa de la ciutat quotidiana, cuidadora, les tasques domèstiques i de cura estan situades al centre. S'han fet durant aquest mandat i amb anterioritat ja s'havia començat com unes 15-16 marxes exploratòries de l'espai, que són eines que permeten fer auditories de l'espai urbà a partir de l'observació i de l'experiència directa i la participació de les zones. Per tant, són una eina a la vegada d'empoderament per al moviment de dones, per les entitats feministes del territori, són elements de participació. A més, tenim una metodologia que hem recopilat en un quadern metodològic que també teniu aquí al vostre abast i que busca també la coproducció de la política de transformació urbana i a la vegada sempre té molt present la rendició de comptes per la ciutadania, per les dones en aquest cas, que han participat. A més, d'aquestes marxes exploratòries en diferents territoris s'ha fet un mapa de les marxes exploratòries que serà també una eina útil per al personal tècnic i tècnic per a la presa de decisions futures. Quins són aquells aspectes que més interessaven a les dones que participaven? Per exemple, l'enllumenat o l'arbrat o generar espais més verds. L'arbrat moltes vegades en qüestions de seguretat o fomentar el bus de barri. Altres projectes ja més transversals. El Poligoneres, que acabem també de començar a treballar de forma molt transversal a l'Ajuntament, que té un objectiu doble, que és el de portar a terme una transformació de l'espai públic dels polígons basat en aquest urbanisme de la vida quotidiana i a la vegada treballar perquè aquests polígons siguin també motors de justícia de gènere en l'àmbit laboral. Són tot un seguit de polígons on anem a intervenir i també des de transversalitat de gènere hem estat colze a colze treballant amb les companyes d'infància amb el pla de jocs, per exemple, que em semblava també un exemple interessant i aquí hi ha algunes recomanacions que vam llegir, que vam estudiar de la ciutat de Viena, per exemple, situar en els parcs els jocs infantils no només en els espais que estan previstos de forma específica per a aquests jocs infantils, sinó situar-los de manera aleatòria o a les entrades o en jocs fora de l'habitual per fomentar que la canalla es bellugui, que doni passejos llargs, estimulants, troballa, fomentar el moviment. També pensar aspectes de seguretat, jocs multifuncionals, etc. Aquí ho tinc, és que m'agradaria no allargar-me massa, perquè sí que, i aquest serà l'últim punt abans de les conclusions, que és tota la qüestió que hem estat treballant també en l'àmbit de la mobilitat. Hem tingut l'ocasió de poder participar en l'elaboració del nou pla de mobilitat urbana, que estarà a punt de ser aprovat, 2019-2024, i aquí nosaltres teníem sobretot dos aspectes claus que volíem treballar en aquestes sessions. Un és intentar reforçar la mobilitat quotidiana en detriment de la mobilitat laboral. Sí, segurament al final és en detriment, però el que veiem és que no podíem reforçar, el que no s'hauria de fer és reforçar la mobilitat laboral, perquè això és perpetuar la precarietat d'aquella mobilitat que no és laboral. Per tant, això, potenciar la mobilitat quotidiana d'una banda i d'altra banda ampliar el concepte de mobilitat segura. La gent que treballa aspectes de mobilitat té claríssim que la mobilitat segura és la reducció de l'accidentalitat associada a la mobilitat. Això és salut, sens dubte. Nosaltres
lo vemos i apostamos, a més, per fer una anàlisi d'aquesta accidentalitat en clau de gènere, d'una banda, per incloure tots aquells aspectes de les agressions i les violències masclistes al transport públic. Això és fonamental, segons les estadístiques que acabem de veure, i a més, per començar a pensar que quan estem caminant també pot haver-hi qüestions de seguretat i també de violències masclistes, d'agressions que s'han de tenir present en aquesta mobilitat a peu. Des d'aquesta perspectiva hem pensat en algunes propostes, per exemple, la mobilitat en bicicleta, veure la seguretat dels carrils bicis, que veiem que alguna cosa està passant que les dones no estem agafant la bici tant. Doncs anem a fer una diagnosi de què pot estar passant en clau de gènere, sobretot perquè el bicing és municipal, per tant ho podríem fer. Una campanya també de foment del bicing o de l'ús de la bicicleta entre les dones. Pel que fa a la mobilitat a peu, i això ja ho hem parlat també en alguna ocasió amb les companyes de model urbà, revisitar els aforaments de vianants, de segregar per sexe, veure també si afegir la dimensió si les persones estan caminant soles o en companyia, si tenen persones dependents, si van amb volums, per qüestions d'accessibilitat, tenir-ho tot això cada vegada als camins escolars, que ja sabem que s'està fent, però voldríem apostar molt més per això, perquè pensem, a més, que és un projecte que pot estalviar temps de cura per a qui ha d'acompanyar la canalla a l'escola. Respecte al transport públic, el que sí que estem també molt convençudes és que s'ha d'estudiar el sistema tarifari segons principis i, com a mínim, el sexe en la informació sobre T-mobilitat. Per no allargar-me massa, alguns no tinc temps ja. Sí, puc fer les conclus? Vinga, això. Doncs vaig cap. Garantir això, la conjunció sostenible i saludable del gènere i l'urbanisme. Doncs garantir l'autonomia de les dones en l'espai públic és reduir la seva percepció d'inseguretat i això a la vegada pensem que redunda en la salut de les dones, el veure-se vista, sentir-se sentida, etc. Pensem que la priorització de la vida quotidiana és també generar espais verds accessibles per a tothom, pensar i fomentar el moviment per a tothom com a saludable i sostenible, els espais nets també entenem que són molt més acollidors, millorar les condicions laborals de les persones a la vegada, i això ho pensem pel Poligoneres, augmenta el seu benestar i la salut, la participació social, política i comunitària incrementa la seguretat i la valoració també d'una ciutat, potenciar l'empoderament de les dones i dotar-les d'eines per expressar la seva veu sobre les transformacions urbanes impacta de manera positiva en la seva salut i, per últim, quan la ciutat es dissenya per a l'autonomia de totes les persones, sobretot per a l'autonomia de les persones més vulnerables, gent gran, canalla, a les persones amb mobilitat reduïda, el que estem és promovent un espai públic més saludable i sostenible. Menys cotxes, menys contaminació, més espai de jocs, de lleure i de trobada, doncs tot això estan generant aquesta ciutat més saludable i inclusiva. I ja ho deixaré aquí i qualsevol qüestió la podem parlar després. Perdó si m'he passat massa. Molt bé, gràcies. Bé, bona tarda o bon dia. Evidentment, també gràcies per convidar-nos aquí a poder explicar el programa Superilles. Després de l'explicació de la nostra companya, notareu a faltar aquí la paraula gènere, però us he de dir que tot el programa està impregnat dels mateixos objectius. I espero que després de la meva explicació puguem veure
si realment hi ha aquesta confluència o noteu que no passa. Espereu perquè aquí no veig si no porto les ulleres. Aviam, la meva explicació també intenta ser un resum d'un programa que és molt complex, però que és estructurat en aquestes preguntes que tothom ens fa sobre el tema de què són i què és el programa Superilles. I per tant, l'explicació està responent a les preguntes què volem fer, com ho fem, com ho compartim, com ho concretem, com ho avaluem i fins i tot com ho podem millorar. Què volem? Què vol Barcelona en el moment en què es planteja el programa Superilles? El que vol Barcelona, ja ha dit la Catherine avui, ha dit que fa molts anys que Barcelona està fent coses en el tema físic de la ciutat a favor d'anar reduint el cotxe i d'anar augmentant l'espai pels vianants, però és veritat que fins ara s'ha fet d'una manera igual més tímida, menys concreta, resolent problemes molt evidents de capacitat dels carrers, sobretot, per exemple, en els cascos antics, però no és fins ara que es pren com un objectiu de planejament, de planificar la ciutat per fer aquest canvi. Llavors, el que vol Barcelona és instaurar una nova forma d'organitzar la ciutat, invertint totalment la distribució actual de l'espai públic entre els vehicles i les persones, prioritzant el ciutadà i amb l'objectiu de millorar les condicions ambientals i de qualitat de vida de la ciutat. Hem arribat a un punt en què no hi ha volta enrere. Es vol passar de l'esquema que veieu a la vostra mà dreta a passar al que està a l'esquerra. O sigui, en el primer, el cotxe en el nostre urbanisme era el principal actor i les persones i les bicicletes sobretot ni existien, per dir-ho així, i les persones tenien els recorreguts més complicats. El que es vol és canviar-ho totalment i posar les persones en primer lloc i el cotxe en l'últim lloc. I per què passa això? Quins són els motius? Com deia, hi ha uns indicadors de la ciutat que ens han dibuixat un panorama molt negre. Uns alts nivells de contaminació, una manca d'espais verds molt important, una alta accidentabilitat viària, uns greus problemes de sedentarisme, sobretot en les persones joves i els nens, un efecte illa de calor al tenir tot el sòl impermeabilitzat, una contaminació acústica que està provocant greus problemes de salut i unes emissions de CO2 molt preocupants. Per tant, aquests indicadors ens posen en alarma vermella com tenim la nostra ciutat i, per tant, la necessitat d'intervenir comença a ser urgent. I el repte és rehabilitar la ciutat de Barcelona, que no és poc. De totes maneres, una ciutat que té, per la seva morfologia, té oportunitats de regeneració. Tenim una estructura molt racional en tot el que és l'àmbit de l'Eixample i, per tant, aquest Eixample pot admetre diverses lectures. El projecte del Cerdà, que en el seu moment va ser un projecte higienista, de passar d'una ciutat amb molts problemes de salut, com era la ciutat antiga, a passar a un projecte on el tema d'higiene i de salut era principal, doncs una mica estem agafant el mateix objectiu amb la seva pròpia ciutat, que el que li ha passat és que s'ha anat degenerant. I, per tant, pensem que té oportunitat de transformar-se per aconseguir una ciutat molt més sana, més igualitària, sostenible i plena de vida. I el primer repte és aconseguir que el carrer sigui per les persones. El dret a l'espai públic, actualment l'espai públic és només un espai de vianant, de persona que circula per les carrers, i el que volem és tornar al dret d'estada, de lleure, de joc, de festa, de cultura, d'intercanvi, a totes aquelles actuacions que són necessàries per la salut, fins i tot mental, de les persones. Això és el que ha estat més erosionat en les últimes dècades a la ciutat i que pràcticament ha desaparegut dels nostres carrers. De fet,
la pregunta aquesta que fem, a quants carrers de la ciutat podem veure nens jugant plegats en el carrer, són mínims. El segon repte fonamental és reduir l'espai ocupat pel trànsit. No podem aconseguir una altra funció pel ciutadà, un altre àmbit d'actuació pel ciutadà en el carrer si no alliberem espai. Aquí veieu unes fotos en les quals es veu més o menys les mateixes persones, el que ocupen en cotxe, el que s'ocupa en autobús. La tercera foto és el que ocuparia un vagó de tramvia i l'altra és caminant. O sigui, està clar que les mateixes persones ocupen infinitament més espai públic si van en vehicle privat. De fet, el vehicle privat individual és més o menys un 25% dels desplaçaments dins de la ciutat i estan ocupant entre el 50 i el 75% de l'espai dels carrers. Per tant, s'ha de potenciar de totes el transport públic, la bicicleta i anar a peu per poder compensar aquest consum de l'espai públic. El tercer punt, que va lligat, evidentment tots van lligats, és potenciar clarament el transport públic i ara s'estan fent dos programes paral·lels al del programa Superilles, com és la nova xarxa de busos i la xarxa ortogonal i la xarxa de carrils bici, que han de potenciar moltíssim aquest canvi de moda en el transport. I és la clau de l'alliberament de l'espai per les persones. I el quart punt, el quart repte és omplir la ciutat de natura. És un dels grans problemes que tenim. Tenim una ciutat molt densa, molt construïda, en la qual pràcticament no hi ha espais verds, ja no dic públics, sinó verds, plantats. Tenim de l'ordre a l'Eixample d'uns 0,8 metres quadrats d'espai verd per persona, quan el recomanable seria mínim 10 i correcte 15-20. I per tant, com podeu veure, és quasi inviable arribar a aquestes quantitats, a les quantitats recomanades, si no fem una transformació molt radical de la ciutat i utilitzem els carrers per reconvertir la ciutat, ja que no tenim espais, grans espais sense construir. Com ho fem? Bé, el model d'organització en Superilles. Superilles és el nom del programa, és un nom molt discutit, que ha estat en tots els diaris, revistes, en tots els mitjans de comunicació, però resumeix un concepte molt clar. Nosaltres tenim una ciutat molt homogènia, bàsicament, estic parlant del centre, és veritat que els barris són una mica diferents, però també són petits eixamples, on la unitat és la illa, una illa de casa és més o menys 100% metres de costat, i la ciutat és molt homogènia, tots els carrers són iguals, per tots els carrers passen cotxes, passen persones, la secció és més o menys la mateixa, a l'Eixample és un carrer el típic de 20 metres amb 10 metres per passar cotxes de calçada i 5 i 5 de voreres, i no hi ha distinció entre uns carrers i els altres. Quan ho mires això, aquesta xarxa la mires amb lupa, veus que pots fer distincions, que no tots els carrers realment són iguals. I basant-nos en això, el que fa el programa Superilles, el model d'organització en Superilles, és diversificar els carrers. Els dona categories diferents en funció de si són carrers que tenen una màxima connexió a nivell ciutat, de punta a punta de la ciutat, o si són carrers que tenen només una connexió a nivell de districte o de barri, o fins i tot si són carrers que la seva connexió és molt mínima i l'ús de les persones en aquell carrer és molt veïnal. Al distingir aquests tres nivells de carrer, el que fem és crear una malla que ja no és la unitat, la illa petita de 100%, sinó que és una malla més gran. Per això es diu Superilles, perquè és una malla d'un gra més gran, que ocupa diverses illes. En l'esquema que teniu a la dreta veieu que de tots els carrers del mateix color, dissenyats de la mateixa manera,
El que es fa és una distinció amb uns carrers de color vermell, que són el que diem la xarxa bàsica de la ciutat, que són els carrers de màxima connectivitat i, per tant, els més adequats per donar-los la funció del transport, ja sigui individual o sigui públic. Els carrers de color taronja, que són uns carrers ja d'una intensitat de trànsit mitjà, perquè tenen una connectivitat d'un àmbit més petit, de barri o de districte, que també són adequats per la connexió motoritzada, però amb una intensitat més baixa, i després els de color verd, que serien tots aquells carrers que la seva intensitat o la seva necessitat de trànsit rodat és mínima, i en canvi l'espai del carrer, que està dissenyat com tots, és el que té més potencialitat de recuperar espai pel vianant, perquè per la funció motoritzada necessita menys. Per tant, passem d'un esquema on el ciutadà era vianant i el cotxe dominava, un esquema en què el ciutadà pot recuperar altres funcions com la d'estar, com la d'intercanviar. El transport públic té un paper molt important i la bicicleta també. O sigui, els altres mitjans de transport tenen molta més importància. I aquí ja no parlem només de circular, sinó que parlem de circular i d'evitar l'espai. En tots aquests carrers, amb els tres colors de carrer, el bàsic, el local i el veïnal, es donen totes les xarxes funcionals. O sigui, vull dir, per qualsevol carrer passen les persones, passen les bicicletes, passa el bus, passa el cotxe. Però la diferència està en quina proporció cada una d'aquestes xarxes consumeix l'espai. Us posaré l'exemple més dels extrems. En un carrer bàsic que medeixi 20 metres, la quantitat d'espai dedicat al cotxe igual són necessaris els 10 actuals i només per les persones passarien els 5 metres i 5 metres de vorera. I en aquests 10 metres el bus consumeix un espai, la bicicleta consumeix un espai. Si ens anem a l'altre extrem, al carrer veïnal, el pas d'autobusos ja no seria necessari perquè en carrers que no tenen connectivitat el bus no és adequat. El cotxe només necessita un carril per anar a l'origen o destí de l'activitat que sigui, per exemple, al teu pàrquing o a la teva casa o al teu negoci, però en un únic carril ja té suficient, en 3 metres, i per tant la resta de l'espai, inclús, perdoneu, la bicicleta pot conviure amb aquest carril amb el cotxe perquè es tracta de recorreguts de baixa velocitat i la resta de l'espai, o sigui, si fos un carrer de 20 metres, vol dir que 15 metres poden estar dedicats al ciutadà. Per tant, no només a que camini, sinó també a que hagin zones d'estada, zones de jugar, altres punts per fer altres activitats i una vida més comunitària. Això és l'esquema de les 3 tipus de via que ja hem dit a baix. Hi ha molta gent que critica que això és crear diferències. Nosaltres el que defensem és que això és com l'exemple d'un tros de tela escocesa, un panyo escocès, on l'homogeneïtat de la ciutat s'aconsegueix amb uns fils de diferents colors, però que quan te'n vas, agafes la gran escala, continua havent una homogeneïtat. Això és l'esquema del Plano de Barcelona amb tots els eixos de carrers que podrien ser absolutament de prioritat del vianant, on el cotxe només tindria aquest carril que us dic per entrar a fer més aviat serveis. Evidentment, a tots els carrers han d'entrar també les ambulàncies, els bombers, etc., els cotxes que recullen les escombraries i tal. Però aquesta seria una xarxa de superilles on els carrers aquests pintats de color verd podrien tenir una prioritat absoluta del vianant i per tant recuperar molt espai. Aquesta és la mateixa... Ui, mare meva, estic a la meitat. Això és la mateixa xarxa però dels carrers vermells, els carrers on la prioritat la tindria el transport públic i el cotxe.
Això són les directrius que estan liderant el programa, que és un programa de màxima participació, de canvis, prioritzant els canvis funcionals de l'organització que els canvis físics. D'aquí surt el tema de l'urbanisme tàctic, que no sé si també s'ha sentit ara, si em dona temps us ensenyo unes imatges. El desplegament és per tota la ciutat, és un programa de tota la ciutat, no és un programa d'un barri ni d'un sector, perquè no es pot fer aquest canvi si no es canvia tota la ciutat, de màxima transversalitat temàtica, de diferents velocitats perquè la implantació es fa a mida de cada zona i de cada districte. Sempre parlem de dues escales d'intervenció, la super local i la general de la ciutat. Hi ha uns indicadors per veure com el procés funciona. És un procés continu de millora, no té un temps. Això és una transformació que pot durar molt de temps, però que no té temps concret, sinó que és una evolució. I, evidentment, aquests criteris han d'impregnar una mica com el tema del gènere qualsevol actuació en l'espai públic, independentment del propi programa. Aquests són els 3 atributs que mirem de cada carrer a l'hora de donar criteris de com urbanitzar: l'habitabilitat, la mobilitat i la diversitat. Aquestes són les 3 maneres que tenim d'urbanitzar. La urbanització en què només reorganitzem els temes funcionals amb senyalització, amb canvis de sentit, amb canvis de velocitat. L'altra, la del mig, és l'estructurant, que és la versió atípica d'urbanització radical de tot un carrer. Teniu aquí una imatge del carrer Borrella de Sant Antoni i del passeig de Sant Joan. I l'altra és la manera d'urbanitzar tàcticament, en la qual amb molt poca despesa es fan intervencions només en mobiliari, sense obra, i canvia radicalment l'ús de l'espai. Això és on estem treballant en aquests moments a Barcelona. Hi ha uns punts que estan més avançats que uns altres, però la intenció, com dic, és anar progressant legislatura per legislatura fins a acabar reorganitzant i reformant tota la ciutat, si no, no hi ha una real incidència, per exemple, en temes de contaminació. Això és la nostra metodologia, fem una diagnosi de la zona, fem un pla d'acció que és el full de ruta de la transformació, després fem uns projectes i acabem executant-los. Com ho compartim, l'agent decisori de tot aquest procés són els espais de participació. En aquests espais està representat, evidentment, l'Ajuntament, el districte de la zona que treballem, els veïns de la zona, els experts per certs temes, però les decisions finals de tota la manera d'implantar aquest programa en una zona la porta el que diem el grup impulsor de la zona, que està compost per representants, com he dit, i sobretot per els veïns i les institucions veïnals de la zona. AMPAs, tot tipus d'associacions que volen participar i amb ells anem fent tot el pla d'acció full de ruta. Sempre hi ha un suport, que jo pertanyo a aquest suport, que és la secretaria tècnica del programa, que va portant el ritme d'aquestes trobades. Com ho concretem? Ho hem concretat a 2 nivells. A nivell general, amb una mesura de govern de l'Ajuntament, una mesura equivalent a la mesura de gènere, que és una mesura que recull el Pla del Verd i la Biodiversitat, que recull el compromís del clima, que recull el Pla de Mobilitat Urbana, que recull la primera fase de Superilles que va ser durant l'anterior legislatura. Tot això està implícit en la mesura de govern de la transformació de la ciutat en Superilles. I això dona uns fruits, que aquí us he posat un exemple, que és a la zona de Consell de Cent Germanetes, on es reorganitza la mobilitat motoritzada, es reorganitza la mobilitat dels eixos de vianants i es creen unes etapes de possible construcció. Això és una imatge del carrer Borrella abans i després, és un muntatge però ara ja està realitzat, abans i després de l'actuació. També hem fet uns criteris tècnics de com s'ha d'actuar
en cada tipus d'urbanització de cada carrer. Això és un exemple d'una planta d'un carrer típic de l'Eixample, com queda transformat després d'aplicar els criteris de Superilles. Aquests carrers es constitueixen en carrers escolars on el nen pot anar autònom perquè són carrers on el cotxe entra a 10 per hora i no té prioritat. La prioritat en aquests carrers és absolutament del vianant. Per tant, són carrers molt segurs perquè una vegada unida tota la xarxa puguis anar a les escoles o fer els recorreguts d'una manera autònoma. També són carrers en plataforma única, per tant tots els temes d'accessibilitat queden resolts, etcètera. Això donaria per estar mitja hora. Això és una imatge d'una actuació tàctica que és una mica el mateix però fet en pintures i en mobiliari, en bancs, jardineres, etcètera. És una actuació que val de l'ordre d'entre 5 i 10 vegades més barata que fer-la de veritat i el que fa és que ja pots utilitzar l'espai, la gent ja pot apropiar-se a l'espai amb una inversió relativament petita. Com ho avaluem? Fem uns indicadors de tot tipus per veure com va millorant o va empitjorant algun tema. Com ho podem millorar? Això és un cas, entrarem després quan feu preguntes de problemes i virtuts i defectes del programa i coses que ens hem trobat a favor i en contra. Moltes gràcies. Perdoneu que t'accelerava. Hola, doncs bona tarda. Jo soc la Laia Palència, d'aquí de l'Agència de Salut Pública, i us vinc a presentar un projecte que estem duent a terme precisament per avaluar l'efecte en salut que tenen les superilles. Bé, com ja ha comentat la Rosa, Barcelona, com qualsevol altra ciutat, té uns reptes mediambientals i en salut, com la contaminació atmosfèrica, la manca d'àrees verdes, les altes taxes de lesions de trànsit, els baixos nivells d'activitat física o la contaminació acústica. I amb aquesta estratègia, amb el programa Omplim de vida als carrers, es pretenen implantar superilles a la ciutat de Barcelona. Amb quins objectius? Amb l'objectiu de millorar l'habitabilitat de l'espai, promoure una mobilitat més sostenible, augmentar la presència d'espais verds i promoure la participació ciutadana. El 2017 aquest era el mapa de les superilles a la ciutat i volíem remarcar les 3 superilles o els àmbits de superilla on nosaltres avaluem, i seria la superilla de Poblenou, que va ser la primera superilla, la de Sant Antoni i la d'Horta. Ara passo a explicar-vos una miqueta més les intervencions per conèixer millor també el que estem avaluant. La superilla de Poblenou va ser la primera superilla implantada en l'actual mandat i és la típica superilla 3x3 on l'interior està tancat al trànsit motoritzat, el vianant és el que té la prioritat i hi ha una reducció de l'aparcament. I combinar també mesures tàctiques, aquestes que dèiem, dibuixos al terra, això que ja fan que les persones puguin apropiar-se d'aquest espai i fer-ne ús, amb mesures estructurants. I també, com veiem, hi ha àrees de joc infantil, hi ha zones esportives com el típic carril d'atletisme i zones d'estada com taules de pícnic. Aquesta és la superilla de Sant Antoni, que això ja respon més a aquest nou model de fer crec que és com un de cada 3 carrers o així de peatonal i és al voltant del Mercat de Sant Antoni. La primera fase, que és la que nosaltres avaluem, és la creu aquesta de color verd i que és això, els 2 carrers més el nou espai que hi ha a la Cruïlla amb mesures estructurants. I aquí veieu a l'esquerra una imatge, tampoc no és la foto abans de la intervenció, però és una cruïlla típica de l'Eixample, molt semblant a la que era abans aquesta cruïlla del costat del mercat i a la dreta com és ara. Veiem la presència d'arbrat, la priorització del vianant. I finalment aquesta és la superilla d'Horta, aquesta és la que vam arribar i era com la que ens vam trobar més verge, que encara no hi havia hagut actuacions i és la que ens ha permès també avaluar més l'impacte en salut.
Bé, també les intervencions són aquestes que veieu, especifica l'entrada al barri perquè el que es vol és evitar que el cotxe, el vehicle motoritzat, entri al barri, sinó que faci servir vies alternatives si és que volen anar a la Ronda de Dalt. També velocitat màxima de 10 km/h, plataforma única perquè el vianant es pugui moure en llibertat. I això a l'entrada del barri, també a la T aquesta, una L o una L, plataforma única és un lloc on les aceres són molt estretes, és un lloc on hi ha molts comerços, llavors es crea una plataforma única i es redueix el nombre d'aparcaments. I al carrer de color taronja aquí hi ha la intervenció tàctica, aquesta que dèiem de crear amb mobiliari petites zones d'estada, sobretot es redueixen aparcaments i es creen petites zones d'estada perquè la gent s'hi pugui estar. Doncs bé, el que hem fet en primer lloc és un model conceptual dels efectes que poden tenir les superilles en la salut. A través d'una revisió bibliogràfica s'ha fet aquest model, veiem que la governança urbana, a través de la intervenció de les superilles, pretén intervenir en una sèrie de factors com són l'espai públic, la mobilitat, tant a peu com en bicicleta com en el vehicle privat. També pretén intervenir en l'espai verd o en la participació comunitària. Això pot tenir uns efectes a nivell del veïnat, o sigui, a nivell del barri, més a nivell contextual, com són la pol·lució, la contaminació de l'aire, del soroll, la seguretat vial, la caminabilitat que hi ha, la presència d'espais recreacionals o la disponibilitat comercial, però també en factors individuals, més tu com el transport, si fas transport actiu o no, si tens suport social, però també poden haver uns efectes negatius. El fet que aquest barri sigui més atractiu pot ser que també vingui gent amb més alt nivell socioeconòmic i per tant pugui haver una pujada de lloguers o que la gent pugui haver de marxar del barri, per dir alguns. I tot això té un impacte en la salut i en les desigualtats en salut, com poden ser les lesions de trànsit, malalties cardiorespiratòries o vasculars, depressió, ansietat i benestar social. Doncs els objectius que ens plantegem en aquest projecte, que l'hem anomenat Salut als carrers, és avaluar els efectes mediambientals i en salut del model Superilles amb una perspectiva d'equitat. Específicament, avaluar canvis en la salut i els seus determinants, avaluar si aquests canvis varien en funció de característiques socioeconòmiques, avaluar també els canvis en els nivells de contaminació de l'aire, en les lesions de trànsit i en les característiques, les percepcions i l'ús que es fa dels espais públics. Com a mètodes, us els explico una mica per cada superilla. La de Poblenou és la que us he dit que quan vam arribar ja estava implantada, per tant el mètode que fem servir són estudis qualitatius, hem fet un estudi qualitatiu fent servir grups de discussió per analitzar quines són les percepcions de les persones que viuen, estudien o treballen a Poblenou sobre els efectes en l'ús de l'espai, en la mobilitat, en el benestar en un sentit ampli, en la cohesió social i en l'economia del barri. Hem fet sessions d'entre 6 i 8 participants, d'una hora a una hora i mitja de discussió, i dir que el treball de camp l'ha portat a terme la Fundació Pere Tarrés. Fins ara hem fet 5 grups, el de pares i mares d'infants de fins a 10 anys, el d'adolescents que estudien a la Superilla, el de gent gran, persones no residents però que treballen a la Superilla i que representa que també ens van dir que feien un ús sobretot al migdia per anar a dinar o quan surten de la feina, altres adults, i aquí hem fet un grup de dones, doncs una miqueta ja ens ha explicat la Sònia l'importància que té el gènere en l'urbanisme i per tant volíem saber si elles tenien un discurs diferent pel que fa al seu treball de cures. I els 5 primers s'han realitzat i el de dones està en procés. A Sant Antoni el que hem fet en primer lloc és també, les guerrilles etnogràfiques són estudis qualitatius també, però són molt més ràpids de fer, combinen l'observació de l'espai, de l'ús que en fa la gent, amb entrevistes semiestructurades amb la gent que et trobes allà que està fent servir l'espai. En aquest cas hem fet 3 sessions de 5 hores cada una en un dia laborable, una en divendres a la tarda i una en diumenge al matí. Com deien això, combinen l'observació i entrevistes individuals o fins i tot grupals i recullen dades multimèdia, des de fotos fins a vídeos. També aquí a Sant Antoni hem fet servir aquesta eina que es diu SOPAR, que això també ho ha fet la Universitat de Vic, que és una auditoria per avaluar els nivells d'activitat física que s'estan fent a la Superilla.
En concret, 6 observacions al llarg de l'any i es pretenen veure si hi ha diferents patrons, des de persones sedentàries, caminant o que fan activitat vigorosa, segons diferents característiques de la població. I hem establert una cruïlla de comparació per veure si els patrons varien. També a la Superilla de Sant Antoni hem pres mesures ambientals abans i després de la intervenció per caracteritzar els nivells de qualitat de l'aire per diòxid de nitrogen, PM10 i PM2,5. Això s'ha fet amb una unitat mòbil que és propietat de l'agència i s'han pres dades a l'interior de la Superilla i al perímetre, perquè podria passar que a l'interior de la Superilla els nivells de contaminació disminueixin, però se n'anessin al perímetre, llavors es vol controlar aquest factor. I també s'han calculat diferències horàries entre la unitat mòbil i una estació fixa de control fora de la Superilla, perquè també podria passar que a tota la ciutat la contaminació estigués baixant i amb aquesta estació fixa de control es vol controlar això. Ja passant a Horta, que és on dèiem que havíem pogut intervenir des de més al principi, en aquest cas hem fet una enquesta de salut. A l'Agència de Salut Pública es fa l'enquesta de salut de Barcelona cada 4 anys i llavors, amb l'expertesa que es tenia, s'ha fet una enquesta de salut a 1.200 persones residents al barri d'Horta i s'ha fet abans de la intervenció, que aquesta ja s'ha realitzat, abans de les obres, ara estan fent les obres i llavors quan s'acabin es farà la postintervenció. La mostra s'ha extret del padró, són persones que com a mínim portaven 6 mesos residents al barri i són 141 preguntes sobre salut percebuda, qualitat de vida, suport social, salut mental, mobilitat, activitat física i característiques del barri i de l'habitatge. En principi es mirarà si els indicadors de salut varien abans i després de la intervenció i si aquestes diferències varien segons característiques socioeconòmiques, és a dir, hi ha grups que es veuen més afavorits per la intervenció que d'altres. I també aquí a Horta, també des de la Universitat de Vic es mesurarà un índex de caminabilitat. Això és una auditoria que mesura el grau de caminabilitat dels carrers abans i després de la intervenció. Mesura factors com són la connectivitat, la densitat residencial, com són les voreres, els seus encreuaments, si hi ha arbres que fan que el barri sigui caminable i si això canvia a partir de la intervenció. I també a través de la unitat mòbil es faran les mateixes mesures que comentàvem abans a Sant Antoni i també l'IES Global prendrà mesures de Black Carbon, que és un component de la matèria particulada fina i que sembla que és més sensible als canvis en les emissions. I es farà, veiem al mapa, en color groc és on estan havent les intervencions, doncs els punts negres són aquí, en els carrers intervinguts, els punts verds serien en carrers control, on en principi no s'esperen canvis en la contaminació, en els nivells de contaminació, i els punts blaus són els que els diuen controls afectats, que pot ser que al haver-hi desviaments de trànsit acabin patint més contaminació. Llavors es farà en aquests 3 llocs. Doncs us ensenyo alguns resultats preliminars que tenim. Pel que fa a Poblenou, aquell estudi qualitatiu que dèiem, que tenim 5 grups realitzats, un primer preanàlisi mostra, per exemple, pel que fa a l'ús de la Superilla, mostra certs aspectes positius, és a dir, la gent ho identifica com a lloc de pas, potser abans passaven per un carrer, doncs ara com que aquest camí és més agradable, doncs ho identifiquen com a lloc de pas i a més les persones treballadores i les persones amb criatures fan ús del mobiliari i ho troben un espai amable. Com a aspectes negatius, a certes hores consideren que hi ha poc ús i que per tant pot generar certa inseguretat i també comenten el tema concret del botellón en gent jove, però també diuen que la gent jove potser no té un espai a la Superilla dedicat per ells i que el puguin gaudir. Pel que fa a la mobilitat, tenim com dos a l'interior. La mobilitat individual sembla que no varia excessivament, però sí que es veu que a l'interior sembla que hi ha un augment de vehicles no motoritzats, com la bicicleta o el patinet elèctric, que en general és positiu, però que també genera certa controvèrsia, sobretot perquè no acaben de saber la norma d'aquests vehicles. I sembla que als carrers perimetrals els veïns i les veïnes noten més mobilitat a motor i, per tant, més soroll i contaminació. Pel que fa als efectes en salut, també trobem aquesta dicotomia. A l'interior sembla que els veïns i veïnes troben més benestar i qualitat de vida, però a la perifèria sembla que troben que ha disminuït. I els treballadors i treballadores sí que perceben que la seva salut mental ha augmentat, sobretot pel que dèiem de l'esbarjo i de més.
Altres efectes, doncs els treballadors i treballadores i pares i mares ho troben un element de cohesió social i en general tothom troba que és una realitat inamovible i necessària per reduir la contaminació a la ciutat. Com a efectes negatius, doncs el preu de l'habitatge ha augmentat però realment tampoc es pot trobar una relació directa amb la superilla i pels que viuen a la perifèria sí que senten que el valor del seu habitatge pot haver disminuït. I bé, com que va ser la primera superilla ja sabem que la implementació i la participació no va ser del tot del seu agrat. Pel que fa a les Garrigues de Sant Antoni, aquest estudi que dèiem observacional i qualitatiu a Sant Antoni, en general es veu que en aquest cas la reforma del voltant del mercat, que no sempre es coneix com a superilla, sinó les obres del voltant del mercat, es valoren de manera molt positiva i es considera una gran millora pel barri i per la ciutat. Per exemple, deien abans era en blanc i negre i ara és tot a color. Com a aspectes positius, l'aspecte més esmentat és el vinculat a la priorització del vianant enfront dels cotxes, aporta una experiència més tranquil·la, segura i còmoda, però també una reconnexió emocional amb el mercat, ja que és un espai obert i lluminós, a la zona verda, que és net, que és atractiu. I com a aspectes negatius, consideren que encara passa massa trànsit, tot i la reducció de la velocitat, que les jardineres, algunes estan en mal estat, que hi ha poca zona verda, també comentaven això, li falten espais verds i li sobren espais durs, com sempre a Barcelona, que hi ha alguns usos considerats problemàtics, tipus gent dormint del carrer o gent que pren substàncies. Les tanques aquestes provisionals que es veuen a la fotografia, que diuen que donen un aspecte de provisionalitat i de fet en algun vídeo es veia inclús algun veí que treia la tanca per passar. Els pares i mares troben una absència de zona jugable per les criatures i hi ha alguns veïns i veïnes deien que hi havia massa bicicletes i patinets, que això també és un tema ja de tot Barcelona. Pel que fa als usos, gran diversitat d'usos, des de gent de parc, gent asseguda, gent comprant, gent passejant. També diuen que utilitzen aquest espai en comptes d'un altre, que potser abans estaven a l'Avinguda Mistral o on sigui, i un increment de l'ús de l'espai públic. Hi ha gent que deia, abans anàvem amb transport públic i ara baixem caminant perquè és agradable. Pel que fa a la salut, sí que la gent troba beneficis en la salut emocional, més tranquil·litat, seguretat, satisfacció i un millor descans degut al soroll, i sí que senten que hi ha hagut menys contaminació i que ara hi ha més socialització. I pel que fa als perfils de persones que es troben a la superilla, la gent jove sembla que és el perfil menys observat, una miqueta igual que veiem a la superilla de Poblenou. Pel que fa a les famílies d'infants, diuen que la superilla els permet circular còmodament, però que també amb infants genera una mica d'estrès donat que és un espai falsament segur, perquè deien això, que continuaven passant cotxes. I pel que fa a la gent gran, aquí al contrari de Poblenou, que la gent gran no l'utilitzava massa, aquí sí que la gent gran, tant independent com amb suport mecànic o humà, està molt present a la superilla i l'utilitza molt. Bé, aquests són els resultats ambientals que comentàvem a Sant Antoni que s'havien pres amb la unitat mòbil de l'agència i bé, aquí el que es veu, això és per diòxid de nitrogen, però per PM10 dona molt semblant, que és que tot i tenir en compte mostres tant de dins de la superilla com de la perifèria i a més a comparar-ho amb aquesta estació de control, sí que hi ha hagut una disminució dels nivells de diòxid de nitrogen. I bé, aquí pel que fa a l'enquesta d'Horta, que us he dit que havíem fet una enquesta pre i que ara després de les obres en principi farem una post, pel que fa a l'enquesta pre hem fet ja un informe que es penjarà en breu al web i també hem fet una infografia que la idea és, que la veieu aquí, per exemple, donant algunes dades, que el 20% dels homes i el 28% de les dones considera que té mala salut a Horta, que el 86% dels homes i el 93% de les dones es mou a peu, que el 55% de les dones i el 55% dels homes i el 62% de les dones li agrada el seu barri. Hem fet aquesta infografia una miqueta com a retorn a les persones que ens van contestar a l'enquesta, que els enviarem per correu, una miqueta per recordar també que després de les obres vindrà una segona fase on els recontactarem perquè ens responguin l'enquesta. I bé, altres resultats que tenim, el marc conceptual que us he ensenyat abans està publicat en un article, estem fent un protocol explicant la metodologia també per publicar, que pot servir per a altres experiències, perquè hi ha molt d'interès i la gent ens pregunta com estem avaluant. També de l'enquesta d'Horta estan sortint altres productes, com un article sobre sedentarisme, altres informes. Dir les xarxes socials i els canals de difusió, que
que també estem, que ara després us ensenyaré les xarxes per si ens voleu seguir, que per nosaltres també és un resultat important. I propers passos, quan s'acaben les obres d'Horta, doncs hi haurà l'enquesta postintervenció, es prendran mesures ambientals, incloent el Black Carbon, auditories de l'ús de l'espai i també farem un estudi en principi tenint en compte totes les superilles per avaluar l'impacte en les lesions per trànsit. Com a discussió, una miqueta dèiem alguna limitació que tenim, per exemple, l'enquesta no té grup comparació, degut al pressupost vam pensar que era millor ser conservadors en aquest sentit i no fer grup comparació, però farem un estudi qualitatiu que ens ajudi a entendre una mica els resultats. Els efectes són possiblement petits, potser sobretot a Horta, que ja era un barri bastant pacificat, però en general. Però tenim unes fortaleses, que són que és un tema d'interès públic, per bé o per mal, genera molt d'interès. Som un equip multidisciplinar amb expertesa en àrees molt diferents i això fa que hi hagi aquests mètodes qualitatius i quantitatius que creiem que en un fenomen tan complex ens poden ajudar a entendre els resultats. I aquest és l'equip de Salut als carrers. Moltes gràcies. Moltes gràcies a les tres. Us heu ajustat al final de tot, molt bé el temps, amb la qual cosa tenim prou temps per poder obrir una mica de debat. No sé, obro torn de paraules, si algú vol fer algun comentari, preguntes. Jo crec que hi ha possibilitat de moltes preguntes. S'ha explicat molta cosa molt condensada, amb la qual cosa